Jo sé que en el rànquing de Xangai es diu que no hi ha cap universitat catalana entre no sé quantes primeres. Jo crec que els que diuen això, sincerament, si n'hi hagués alguna, entre, posem, les 200 primeres, dirien que no n'hi ha cap entre les 100 primeres. Si n'hi hagués alguna, dirien que no n'hi ha cap entre les 50 primeres. I són ganes de buscar la notícia negativa. I, en canvi, hi ha una notícia positiva que no es diu i que diré jo, i és que el rànquing de Xangai també publica un rànquing per especialitats, per temàtiques. No un, sinó diversos, una vintena. I d'aquí només en publica 200, i és com el rànquing general en publica 500 universitats, de l'especialitat en publica 200. I 200 per 20 serien 4.000 universitats, no és veritat, perquè n'hi ha moltes de repetides, i per tant en surten unes 500 i pico d'universitats diferents. Doncs d'aquestes 500 i pico n'hi ha 22 d'espanyoles, i si un ajunta per països, resulta que Espanya és el sisè país del món amb més universitats reconegudes a dintre d'aquest rànquing d'especialitats de Xangai. Jo, a més, crec que el rànquing per especialitats és més fiable que el rànquing general. És més fiable, perquè jo em veig més capaç de dir i d'avaluar la capacitat d'una universitat en fer estudis de medicina, o de filosofia, o de matemàtiques, que no pas la capacitat global d'una universitat. El sistema d'educació superior, doncs, està ben vist per la societat. No hi ha cap família que no vulgui que els seus fills hi vagin. No, cap, jo no n'he conegut cap. Per tant, tenim un reconeixement, té un reconeixement social alt, afortunadament, i estaria bé que els actors d'aquest sistema se'n sentissin de reconeguts per la societat i per les famílies catalanes i espanyoles, que això és genèric, no? Estem vivint en un món en crisi, els sistemes, molts dels sistemes de la nostra societat estan en crisi. Jo no vull posar el dit, però seria fàcil de dir, escolti, a dintre del sistema X hi ha hagut corrupció, a dintre del sistema Y estan assenyalats amb noms i cognoms, hi ha processos, hi ha no sé què. No conec ningú del sistema educatiu fins ara que hagi estat sotmès a això. Home, això és, si voleu, és la defensiva. Bueno, la defensiva o l'ofensiva, perquè a vegades les lliçons que ens volen donar venen justament d'aquests sectors que no sé com s'atreveixen a parlar.